juego salto. Hola a totes a tots, com esteu? Bueno, a veure, avui ens toca treballar en la part d'ortografia les contraccions. I direu, ostres, això què és? Aquesta paraula què vol dir? Bueno, és molt... anem a seguir i anem a veure el que són, val? Mireu, així tenim. Què són les contraccions? I mos diu, són paraules que es produeixen quan a, de i per van seguides de el i els. I ara estic pensant, segur que s'heu quedat pensant, este Víctor què mos està contant? El que mos ha contat jo no m'enteré de res. És molt facilet, ¿vale? Ara en seguida, en la següent diapositiva, anem a veure exactament què són les contraccions. Mireu, així tenim com si foren dos llibretetes, com les que teniu ahí vosaltres, i mireu, les contraccions són les formes que hem dit abans, a, de i per, que van davant de el i els. Vale, mireu, quan a li sumem el, fem la contracció al. Quan a de li sumem el, fem la contracció del. Quan a per li sumem el, fem la contracció pel. La última de la primera llibreteta. Quan a li sumem els, fem la contracció als. Després, en l'altra llibreteta, la de costadet, tenim quan a de li sumem els, tenim la contracció dels. I l'última de totes, quan a per li sumem els, tenim la contracció pels. Per tant, què són les contraccions? Les contraccions serien al, del, pel, als, dels i pels. Aquestes serien les contraccions. Aleshores, què anem a fer ara? Molt facilet. Anem a agafar la llibreta de color roig i anem a ficar com a títol este títol que tenim així, ¿vale? Les contraccions. Una vegada hem ficat això amb el bolígraf roig, anem a passar i anem a ficar el que són. Això ho anem a fer amb el bolígraf blau. I després, una vegada ja hem escrit què són les contraccions, anem a passar a aquesta diapositiva d'ací i anem a escriure com se forma cadascuna de les contraccions. I això d'ací anem a fer-ho amb el llapis. Després de tot això, ja passarem a fer els dos jocs per a treballar les contraccions. El primer joc és un joc que us consistireu jugant amb una nau espacial, en el que tindreu que elegir la contracció correcta per a matar als marcians, i el segon joc és un Kahoot sobre les contraccions. Bueno, espero que vos hagi quedat clar. Si teniu algun dubte, recordeu que en la pàgina web tenim tipus un foro o un chat que podeu preguntar tots els dubtes que vulgueu, que jo vos els contestaré. Vinga, adeu, fins al següent vídeo.